La Diada Nacional de Catalunya és la cita que cada any els catalans i catalanes tenim per poder fer sentir la nostra veu, per fer sortir als carrers, per penjar l'estelada als nostres balcons i per dir alt i clar que som un poble resilient, que som un poble de progrés, que som un poble d'esforç, de tenacitat, un poble que vol avançar amb llibertats individuals, però també amb l'anhel de la llibertat col·lectiva del nostre país. Enguany, aquesta diada torna a estar marcada per segon any consecutiu per una pandèmia que ens ha estat afectant moltíssim durant aquest últim any i mig. Una pandèmia per la qual també, amb el Dia Nacional de Catalunya, hem de donar el nostre reconeixement a tots els professionals sanitaris, a tots aquells que ens han ajudat dia a dia a veure llum després d'aquest any i mig. Avui, la Diada Nacional de Catalunya també està marcada encara per la repressió de tants i tants encausats, pels nostres exiliats, pels nostres persones que han ajudat a treballar dia a dia per a poder que el poble català pugui fer sentir la seva veu i el seu vot de forma legítima. Avui, la Diada Nacional de Catalunya, en cap cas commemorem una derrota. En tot cas, commemorem, com sempre, la persistència del poble català que, a través dels seus municipis, des de les seves places i parcs, cada dia anhela el progrés conjunt per avançar cap a una Catalunya de llibertats plenes. Bona Diada Nacional de Catalunya.